Hola, Clics! Soc la Lourdes i avui construirem instruments de percussió, shakers, maraques, perquè us pugueu acompanyar mentre canteu a casa. El que necessitem és algun tipus de recipient. Un shaker és aquells ous que tenen a dintre una cosa i que fa x. Llavors, jo ho faré amb aquest petit pot de vidre, però ho podeu fer amb una ampolla de plàstic, per exemple, i podeu construir una maraca amb un saler buit, i si no, doncs, depenent del tipus de material del que estigui construït i depenent de la mida, sonarà d'una manera o una altra, així que en podeu construir de diferents, amb diferent contingut, i per tenir diferents tipus de so, i podeu fer una mini orquestra de shakers i maraques. El que posarem a dintre és arròs, en aquest cas jo he triat arròs negre, però perquè ara a casa tenia arròs que és de color negre. El que faig és l'introdueixo a dintre del pot. Depenent de la mida del que hi poseu i depenent de la quantitat, sonarà d'una manera o una altra. Per exemple, amb aquesta quantitat d'arròs, això sona així. Bé, m'agrada. Que vull que soni una mica més apagat, doncs hi afegeixo sal. I ara, mirem, sona una mica més apagat, no sona d'aquella manera tan forta. Si vull que soni més fort o que tingui un so més dur, ara ho provaré, per exemple, amb aquest pot meravellós, fantàstic i estupendo, que ressonarà moltíssim perquè com més gros més ressona, i posaré blat de moro. Oh, sí. I aquest és el so. Per tant, tinc... Sí, estupendo, m'agrada. I, per exemple, aquest hi afegiré... N'hi posaré més de blat de moro, perquè em sembla que sona poc. Apa, todo. I tapem el pot. Quan ja tingui el so i la mida que busqueu, la mida que vulgueu, el que heu de fer és passar a decorar-ho. Podeu utilitzar paper de colors, com aquest, per exemple, i forrar-ho. Jo he forrat aquest saler amb paper de color taronja. Llavors, el saler té forats. Llavors, el que hem de fer és tapar aquests forats. I posem un trosset de paper film un cop l'hàgim omplert. Per exemple, aquest saler l'ompliré d'arròs. Podeu fer servir un embut, perquè si no cau pel terra. Però aquest és el saler omplert d'arròs. Sí, ja m'agrada com sona. I poso el paper film, enrosco, i llavors puc retallar-lo, o si m'hi agrada així, puc fer alguna cosa que m'agradi. No sé, puc fer-li un nus, o ho podeu decorar com vulgueu. Ho podreu pintar, si voleu, el podeu pintar. I aquesta és la mini maraca feta del saler. Per tant, ara tinc un saler, que és una maraca, un pot, que és un shaker, i un pot ple de blat de moro ben gros. Sí, aquest, segons a quina hora, no el podeu fer servir perquè sona molt fort. Una vegada tingueu els vostres instruments decorats, és moment de fer música. Podeu fer ritmes amb cada mà fer un ritme diferent. Per exemple, els ritmes que vulgueu. Podeu fer... Aquest m'agrada moltíssim. I també podeu fer un ritme amb una sola mà. Per exemple, veo la línea entre el cielo y el mar, me llama, ¿quién sabrá a dónde irá? Podeu
triar les cançons que vulgueu i us podeu acompanyar amb aquests ritmes. Bé, fins aquí la sessió d'avui. Que vagi superbé. Adeu!